El trabajo hace con que nos mantenemos aquí dentro y también enviamos dinero fuera por las que tienen hijos, tienen nietos, o sea, es una ayuda a la familia. Vivir sin libertad es duro, no voy a decir que es fácil, que no es fácil, pero dentro de esos muros, dentro de lo que cabe, yo digo por mí, no digo por todas las internas, yo he entrado dentro de la cárcel, pero no permito que la cárcel entre dentro de mí. Entonces, yo sigo trabajando, yo sigo estudiando, yo sigo ayudando a las otras personas con la diferencia que ahora yo no puedo, por ejemplo, comer a la Salamanca. Yo ceno aquí con las otras internas, como aquí con las otras internas, y desayuno aquí con las otras internas. El problema que tenemos es de convivencia. En la calle, si no me caes bien, yo cambio de acera, no le miro la cara, pero aquí comemos en el mismo comedor, pasamos por el mismo pasillo, compartimos el mismo espacio y muchas veces la misma habitación. Pero dentro de lo que cabe, buscamos llevar lo mejor posible. Aquí pues, aprenem a fer de peluqueres. Fem un curs. Fa pocs dies que hem començat, però bueno, jo al carrer doncs, em havia tret el títol de peluqueria. M'ha interessat tornar-lo a fer perquè m'ho van demanar i encantada, i ens ensenyen a fer doncs, de tot. Aviam, estar privat de llibertat és molt trist, a més jo tinc fills, tinc la família, els enyoro molt, i ocupar el temps és molt important, sí. Aquí què fem? Doncs clar, és una aula que, vulguis o no, han de conviure. El que jo potencio més és la participació entre elles, i això s'aconsegueix. Al principi doncs, no en saben, no? Hi ha alguna que sí que ja té o habilitats o en sabia una miqueta i llavors això doncs, també es potencia més. I bueno, més que res, al carrer doncs, amb elles els hi serveix per la reinserció, que és per això que hi treballem. El CIRE en realitat és l'organisme del Departament de Justícia que té encomanada la funció d'aconseguir que les persones que passen per la presó tinguin una oportunitat de treballar quan surten de la presó en llibertat. De quina manera s'aconsegueix aquesta funció? Un primer pilar fonamental és la formació, l'ocupació, és a dir, treball dintre de la presó. Hem superat un concepte tradicional, històric, de treball penitenciari. El treball dintre de la presó, més que treball, és aprendre a treballar. Intentem que les persones que passen per la presó adquireixin moltes vegades o recuperin els hàbits laborals, aprendre a treballar, aprendre a estar concentrat, a tenir responsabilitat sobre una feina. Un treball, per suposat, amb regulació laboral, amb cotització a la Seguretat Social, efectivament, suposo, no? I que lligui amb la tercera pota, diguem, del model, la I de la inserció, que és una borsa de treball única al sector públic, diria, europeu, que és com dir pràcticament mundial, que s'encarrega precisament d'acompanyar aquestes persones amb la fase final de la condemna, quan ja comencen a tenir permisos o en règim obert, en l'acompanyament professional, com dic, de la recerca activa de treball. Yo soy la encargada de la lavandería. Trabajo en la mañana, trabajo en la tarde. Todo lo que tenga que ver del centro, ropas del centro. ¿Eres la encargada? Este Pechito, sí, señor. Se encarga de lavarla, repartirla. Y bueno, en caso de alguna anomalía, de algún problemita, entonces Marta, la encargada de la lavandería, va para un lado, va para el otro, pero bien. Disfruto de mi trabajo, me gusta mi trabajo. El día que no trabajo me estreso, que eso es sábados y domingos, son los días de descanso. Uy, me estreso porque ya busco qué cositas hacer. La persona que comet un delicte, com bé dius, rep una sanció que és la privació de llibertat. Aquesta ha de ser l'única sanció que rebi. És a dir, el fet d'estar a la presó és específicament la pena que compleix, la privació de llibertat. Tota la resta de drets, tota la resta de capacitats que té han de quedar intactes, no només protegides, sinó potenciades en la mesura del possible. Perquè si són persones, i en la majoria de casos és així, amb carències de formació, laborals, etc., el que hem d'intentar és que quan surten a la societat i es reincorporen a viure en societat, aquelles carències hagin quedat reduïdes a la mínima expressió, perquè això el que permet és reduir la possibilitat de tornar a delinquir i, per tant,
no només és un benefici per a aquesta persona, sinó un benefici per a tota la societat en general. És una pena estar aquí, però d'una altra part m'ha anat bé per veure moltes coses que no veia al carrer. I em servirà de molt, la veritat. El llegar aquí es lo que más me ha ayudado, porque me ha enseñado a valorar lo que tengo allí. Y de que de aquí saldré sin el pensamiento de volver a cometer un error de estos tan inminente, tan doloroso, como es estar lejos de mi familia, de mi gente y mis planes. Con el dinerito que pueda recaudar de aquí, pienso colocar un negocio de comidas rápidas en la noche y restaurante normal en el día.